Des de Valens diem sí al turisme i diem de treballar amb el sector, no contra el sector. Volem un turisme de qualitat, per aquest motiu la ciutat ha d'estar endreçada i ha de garantir la seguretat i el civisme. Apostem per un turisme de cultura coordinat en diverses ciutats i també en tots els sectors que envolten el turisme. Diem sí a les fires, als congressos, al turisme d'esdeveniments esportius, culturals, també d'oci nocturn. Apostem per les diverses modalitats i allotjaments turístics que tenim a la nostra ciutat. La persona que decideix anar a un hotel de luxe, a un pis turístic, a un apartament turístic i també a les grans abandonades per al govern municipal, les llars compartides. Nosaltres ho diem en claredat, diem sí al turisme, diem sí a l'ampliació de l'aeroport del Prat, direm sí als creuers, estem en contra de les taxes, estem en contra de la moratòria hotelera i creiem que s'ha de regular les llars compartides. Des de Valens treballarem amb el sector del turisme, li posarem facilitat, no traves, no obstacles. El turisme és clau, suposa el 15% en el PIB de l'economia de la nostra ciutat.